nit a tots i a totes. Nosaltres som àvia i neta i vos volíem explicar les nostres vivències a l'escola respecte al català. I jo, que la vaig fer en castellà, estic molt contenta que els nets hagin tingut l'oportunitat de poder-la fer en català. La família meva és tota menorquina i sempre hem xerrat en català. He estat escolaritzada en català i penso que no tinc cap problema per tenir una conversa en castellà, escriure o expressar-me en qualsevol àmbit. De fet, he estat vivint a una illa de parla castellana i no he tingut cap inconvenient. Això és per una de les excuses que ens volen fer creure per imposar el castellà a l'escola. Per això nosaltres donant suport a l'acte que fa aquesta nit i ara des de l'escola també, que som professora, seguiré defensant el català i sàvia. I jo defensaré el català perquè no el sé escriure i això és la pena més grossa que tinc, el sé llegir però no el sé escriure.